I el que esperarà? A tu no t'ha dit res? No. Com que ell t'ho explica tot, només em va dir que guardíssim la capella, que per cert, fa bonic, oi? i més que em farà després, quan arribi la Francina amb les boniques pubilles que han anat a cercar flors. També ella és la meva promesa. I aquesta tarda serà festa grossa al poble. Vindran a demanar la mà de la Francina, la filla del mestre Andreu. Què dius? Sí, em faran Ridau, el fill del batlle, diuen que es pot casar amb ella. Aquell penja termes en Gandolí. I la filla del mestre Andreu és una bella proporció, Que en morir sa mare va dotar-la amb 10.000 escuts i altres tants que li donarà el seu pare quan es casi. A més, quan el vell mori, aquesta farga, les seves terres i ramades... És cert, Eloi, que volen amb les seves ramades? El teu avi és un de 10 o 12 pastors que les guarden. Francina val més que tot això. Llàstima. I tot serà per aquell plaga. Si almenys l'estimés... Bé, jo vaig endiumatjar-me, vens? No. Avui és la festa del mestre Andreu. I com cada any vindran tots els pastors a la muntanya a veure. I amb ells vindrà el meu avi, i vull estar. Salut, i fins després. Adéu. Sempre l'anyada deixa diada les teves
No saps la raó? No, no espantes. Diuen que vindrà el batlle Rigau, que vol lligar-te amb el seu fill. Amb en Ferran? Sí, Això no serà mai. de veritat que no. No, sol ser un estiu. Per tu
l'antic règim. No, això s'ha acabat. Aquest nom tan casual, tan manso, no anava per un home d'acció, un revolucionari, tot jo. He retirat tots els llibres d'història i ara m'he batejat amb el nom de Horaci. Sí. És un nom que va més a l'hora. Però sempre sereu en Pep. Au, dic en Pep s'ha mort! Bueno, que Déu l'hagi perdonat. És igual, a mi Déu. El que a mi m'entusiasma són les idees que venen de París. Conten que la guillotina l'altre dia va escapçar 1.322 caps. La igualtat, la legalitat i la fraternitat s'estan escampant per tot arreu. Visca la república, visca l'amor! Fins després. Escolti una cosa, ciutadana Pubilla. Adéu-siau. No, adéu-siau, no, res d'això. Ara es diu salut i ganivets vermell! Veig que sou molt republicà. Just. Més, si París en lloc de ser allà fos aquí, ja podríeu ser un puntat del Comitè de Salut Pública. Més sant. Eloi, vos sí que vau marxar i us va perdre tot el por. Fa mesos que arribeu de París i deixeu-lo en el moment que es podia fer més bona feina. Aquella feina no m'agradava. Sou poc idealista, vos. Ho soc molt, però les meves idealitats són molt lluny de la guillotina. Grans personatges de la república eren amics meus. Em van oferir un grau de capità, però vaig preferir ser un senzill forjador d'aquesta fama. Surrealista! No, però visc de realitats. Adéu-siau. Comà! Més que comà! Això és el que han fet a la França, els gironins. Els covards com ell. Visca la república! Visca la guillotina! Salut, bonica ciutadana. Salut! Flors de l'amor del Vallespí. Vòsperes ofrenes perfumades. Aquests en temps sobre el graell. És precís, tingueu en compte. En la república ha manat. Que tot el vell se'n passi a Norris. I això dels sols. Ja que tocat. Ara el Puigdí serà l'únic sant que hi haurà. I en llocs de rams de flors un festi portarem de caps del món. Si m'ho que ha dut, que no veieu l'infern m'ha caigut. En nom de la república, els homes de honra. Acord i dret, que todos van sembrar fraternitat. Omplirem els carrers de barricades. I llavors tot el món ha de cridar. Sang i foc i llibertat. Ai, Déu, gràcies!
néixer? Morin els cervells! Morin! Però ella no, No n'hi hauria d'haver de cervells. No! Tots haurien de ser. Sí! No, amos no. Ah, no? No, hauria de... No ho sé. És igual. És que a la república. Com està aquest home? Catrineta, Marineta, a prop teu no ho sepas, Minyoneta, Moreneta, Petonet, ara no, meu quin pati, un petó, i per què no, serem en aquell dia, veig on ens passarem. Un forjador molt boniquet, a la voreta d'un riuet, mentre li deia satisfet, si tu volguessis, Catrineta. Ai, quin petó faria jo a la nineta de forjador. Varen sortir de matinet, ell també estava emmorriadet. Ella va dar-li un pinyonet, que ell va posar-se a la boqueta. Ai, quin petó faria jo a la nineta del forjador. Un petó, i per què no, serem en aquell dia, veig on ens passarem. Caterina! Sóc aquí, Ferran Ricau. Digues a la Francina que surti. Voleu entrar? No, que surti ella. Francina! Francina! Francina, on t'has ficat? Francina! Em demaneu? Què t'ha parlat el teu pare? Oh, m'ha dit res. Francina, Què voleu? per què no em mires? Per què us he de mirar? Perquè t'estimo. Tantes meves estimades. De cubelles i cervelles que no us faci masos. Això és mentida, qui t'ho ha dit? Jo no sé res. Francina, per què ets així? Saps que jo no puc viure sense tu. I tu em menysprees constantment. Abans no m'hi parlaves així. Em feies bona cara. Abans no sabia bé qui éreu. Veia sols amb vos, el fill del batlle rural. Més tard he sabut de vostres històries, de vostra vida celebrada i vaja, que no vull res més de vos. No saps el que pot el fill del batlle Arigau. Vos oblideu que el cor no se'l mana, que per força ningú estima. Doncs tu m'estimaràs. Salut i revolució, parella! Ja torneu a ser aquí. Així jo som allà a tot arreu on convé per la salut de la república. Escolta, Francina, Ja en parlarem nosaltres un altre moment. tu m'omples de menyspreu, però et juro que sabràs qui sóc jo! No us heu entès? Ja m'entendrà per força! Jo he vingut abans, com havíeu dit, però no he pogut parlar. Deixa de Viladona, costi el que costi! És que... Què més voldria jo que ser l'esposa del fill del batlle Ricau? Bé, jo no, ella. Les dones no saben mai el que volen. Si fos un altre, quina raca es té. Un altre? Què vols dir? Vull dir que
Si fot l'heroi, jo li parlés. L'Eloi? Aquell tros de ferrer miserable. Aquell mateix. L'Eloi, no em facis riure. Avui mateix diré a mestre Andreu que el foti fora de la farga, que se'n vagi als prats de la Camarga a pasturar les euques. L'Eloi, però què s'ha cregut? Potser sí que la van fer la Francina per ell. N'hauria néixer nervós. Escolteu, Ferran, procureu no posar-vos al meu davant, perquè no sabeu ni què sóc ni del que és capaç aquest miserable ferrer de la farga. Ves com Oh, parles? sou qui parlàveu primer, si torneu a dir la paraula de l'heroi? Què?